Ens trobem a Canalda, municipi d'Odèn, al Solsonès, i estem just al recinte del cementiri de Canalda. Us volem explicar una singularitat que trobem just, mireu aquí, en aquest mur. Aquí hi posa Baixa, i això determina el nom d'una casa que hi havia aquí al poble, que es deia Cavallera Baixa. Allà hi ha els Cavallera Alta. Més avall, també al mur, els Valllonga. Encara trobarem els Reguer. Com és això? Doncs es veu que no feien làpides, que així s'estalviaven uns calarons, potser és que ja eren molt catalans d'aquells de la pela, no ho sabem. Enterraven a tothom que vivia a la casa, no feia falta que fossin familiars. Tots al mateix forat. Però nosaltres tenim una altra teoria, no aquesta d'estalviar-se els pèmpins. Si voleu saber quina és la nostra teoria i que va vinculada al territori i als personatges mitològics de les dones de fum i aigua, us conhortem a veure el capítol de Canalda, Dones de fum i aigua, de Patrimoni de Llegenda.